fa que hi hagi una força. Som junts, desafiant les prohibicions, i a la trinxera som els que fem això perquè ningú no ho fa. Som de preguntar-ho directament, som entre els marges, desobeint l'absurd. Som defensats per dones pobres, de llengua menys tinguda. Som a l'últim moment salvats per elles i sobrevivim. Som els que l'1 d'octubre no ens van quedar a casa a veure què. Som més de 5 contradiccions i sense dogma. Nosaltres som els que ho volem tot, els que ho somiem tot, els que ho podrem tot. Con un papi de la llavor que vam sembrar, Una llum que guia en l'obscuritat, les nostres veus i no ens faran callar. perquè matarem la nostra El dignitat. sembla de la nostra essència trobar. I trobar una resposta per No por podem guanyar sense una flama. que aguanteix aquesta eternitat. Som el coratge de la gent. L'1 d'octubre som. 1 d'octubre! Ni oblit ni perdó! Ni oblit ni perdó!